Hola a tothom. L'alumnat de segon de PSIC de l'Institut Montsià ha participat en l'activitat Cartes amb Cor dels Hospitals de Terres de l'Ebre per a les persones que ara hi ha ingressades i per a tot el nostre increïble personal sanitari i altres professionals que estan a primera línia treballant per sortir d'aquesta situació. He après a valorar els sanitaris, herois sense capa, ànims. Jo, per Batros, sóc voluntari per ajudar en aquests moments. Jo, gràcies a Batros, he après a valorar que treballem amb persones. Jo, per Batros, em quedo a casa. Jo, gràcies a Batros, he après a valorar que és treballar per damunt de cobrar un sou. Jo, per Batros, surt a aplaudir-vos al balcó. Jo, a pesar d'aquesta situació, he après que junts arribem més lluny. Jo, per Batros, no vaig a veure els meus iaios per protegir-los. Jo, per Batros, surto un cop a la setmana a comprar. T'envia les gràcies per ser-hi a primera línia. Jo, gràcies a Batros, he après que la solidaritat no té barreres. Gràcies a Batros, he après a valorar que la feina ben feta surt del cor. D'aquesta situació, he après a estimar i a valorar les persones del meu voltant. Jo, gràcies a Batros, he après que la solidaritat no té barreres. Jo, gràcies a Batros, he après a valorar el que és treballar que t'agrada. T'envio la meva solidaritat. T'envio un, resistirem. T'envio força i estima. T'envio ànims i somriures. T'envio suport i ajuda. T'envio força i estima. Una abraçada plena de positivitat. Com ni que tu per mi ets molt més que unes paraules.